Les restriccions de mobilitat de la pandèmia han fet estralls entre el sector de l'hostaleria. Al Berguedà, la majoria d'establiments han hagut de tancar provisionalment. Alguns ja no podran tornar a obrir perquè no han pogut equilibrar la balança entre els deutes i els magres ingressos imposats per la situació excepcional. Però el sector no rendeix. Per intentar salvar la temporada, torna un any més la campanya gastronòmica de la cuina de caça i tòfona del Berguedà, la qual arrenca aquesta setmana i s'estendrà fins al 31 de març. Enguany, 5 restaurants, la Cabana de Berga, Niu Nou de Bagà, els Roures a Castellar del Riu, Cal Amagat de Bagà i Cal Travé de Berga, oferiran menús i plats fets amb aquests dos ingredients d'excepcional qualitat gastronòmica. El confinament ha obligat a reinventar el format de la campanya i per això aquesta es limitarà als horaris reduïts previstos per la restauració. Pel que fa a les activitats paral·leles, enguany no es farà la jornada gastronòmica i de producte de proximitat de Cal Rosal. La campanya gastronòmica de la caça i la tòfona està impulsada per l'Associació d'Hostaleria i Turisme del Berguedà amb la col·laboració de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà i el suport de la Gerència de Serveis de Turisme de la Diputació de Barcelona. El seu objectiu no ha variat des dels seus inicis fa alguns anys: diversificar l'oferta gastronòmica del Berguedà per abandonar l'estacionalitat de la cuina del bolet i acollir visitants atrets pel bon menjar i l'art de cuineres i cuiners de la comarca.